què tal, gent? Avui us porto un tema que em té flipant completament. La intel·ligència artificial, tio. És que és una passada. Sabeu què? Fa poc, de cop i volta, la IA va aparèixer a internet i ho va canviar tot. És que és una bogeria, Us ho juro. Ostres, és que no us podeu ni imaginar com m'he quedat quan he començat a investigar sobre això. Vale, comencem pel principi. Sabeu què és el ChatGPT? Doncs és com un amic virtual superllest que et pot parlar de qualsevol cosa. I la gent es va tornar boja. Tothom volia provar-ho. És que imagina't, pots demanar-li que et faci un poema sobre licantròpics o que et resolgui un problema supercomplicat. Una passada, tio. Però mantenir aquestes coses no és fàcil. Necessiten un munt de dades i d'ordinadors potents. I sabeu què? Algunes empreses han començat a utilitzar dades falses creades per altres IA per entrenar nous models. És com si un robot ensenyés a un altre robot. Flipant, És que és de bojos. No m'ho puc ni creure. I ara ve el més fort. Estan treballant en una cosa que es diu AGI, que seria com una IA superavançada, capaç de pensar com un humà. Podria fer de tot, sense que ningú l'hagués de vigilar. És que us ho juro, quan ho vaig llegir, em vaig quedar... Buf, no sé ni com explicar-ho. És que és una passada, tio. Però quan arribarà aquesta AGI? Doncs ni idea, tio. Hi ha experts que diuen que aviat, altres que trigarem segles. El que està clar és que canviarà les nostres vides completament. Penseu-ho, podria transformar-ho tot. L'educació, la salut, les empreses... És que és una bogeria. Imagina't, potser en el futur tindrem professors robots o metges IA. Que fort, I aquí ve la pregunta del milió. Estem preparats per a tot això? Perquè, clar, la IA no només ens portarà coses bones. També hi ha riscos i coses que ens haurem de plantejar. És com si de cop et donessin uns superpoders, saps? Has de saber com utilitzar-los. I si l'IA es torna massa llesta? I si decideix que ja no ens necessita? Buf! Em fa una mica de por pensar-hi, la veritat. I bé, gent, això és tot per avui. Què en penseu de tot plegat? Us fa por o us emociona? Deixeu-me els vostres comentaris a baix i recordeu, el futur de la tecnologia està a les nostres mans. Així que, a pensar-hi. Ens veiem en el proper vídeo. I no us oblideu de donar-li like i subscriure-us si us ha agradat. Adéu-siau, gent.